estem a Mèxic. No us equivoqueu, no estem a la Xina. No, tampoc estem a Polinèsia. Estem a la Mediterrània, sí o no? Pot ser no, pot ser sí, ja veurem. No us equivoqueu, no estem ni als Estats Units ni a la residència oficial de Barack Obama. Estem a PortAventura. Sí, avui comença la temporada d'estiu. Nosaltres hem volgut estar aquí, a la nit blanca, per saber com disfruta aquest jovent. Hi ha molta gent que ha volgut disfrutar d'aquesta nit, la nit més llarga de l'any de PortAventura. Impressionant. Màgica. Molt guapa. La nit blanca. Fabulosa. Espectacular y mágica. Pues una nit molt gran. Hola, buenas noches. Esta noche estaba muy feliz en PortAventura. Si sigue siempre así, mejor.